que se cayó el canal. Ah! Molt difícil, uns trams d'aquells difícils d'abans i a més ha plogut. Un ratll difícil exquisit, que dic jo, i això és genial. Molt bé, ens hem passat molt bé. Què tal? Molt bé, de collons, molt maco. El llancec anava molt a poc, però llavors amb ens hem animat i hem anat més de pressa. És el primer ratll que feia d'asfalt i hem anat progressant molt bé. Feia dies que no feies asfalt o què? Anys. Ah no, cony, quan la vaig córrer a l'Empordà. Bueno, abans de l'Empordà feia anys. Sí, plogui o no plogui, mateixa roda i farà més a poc i ja està, o sigui, no hi ha més volta de full. Hem començat primers i amb la pluja ens han mullat els papers i hem acabat segons o 2 segons. Com has fet això? Si et dic la veritat no me'n recordo, només sé que hem anat a tope tota l'estona i hem fotut el que hem pogut. A la pròxima més. La pròxima serà de terra. Cerveres de terra, campionat d'Espanya, també, por si fuera poco. Aquesta colla nostra, amb aquests cotxes de sèrie, a veure què fan. Jo crec que faran coses grans com cada any, no en cap dubte. Sí, millor? Sí, a mi m'agrada més. Soc dolent igual, però m'agrada més. Res, benvinguts a tots al Muntanyà. Qui és? No sap llegir cap. No sap?
que ha estat més difícil? Aguantar el secret amb els pilots o tot el tinglado del dia amb la pluja? No ho sé, no et puc valorar ara què costa més, s'ha costat molt tot. Viladrau, el seu equip de govern ha estat increïble com han mantingut el secret de la prova. Gràcies a URC Management, que són la gent que creu en el nostre projecte des del primer dia, que sense vosaltres tampoc seria el mateix. Llavors, entre tots, fem aquestes coses tan xules i grans que diu tothom.